Hola, doncs en aquest vídeo anem a veure els tipus de camps que hi ha, els tipus de dades que pot contenir un camp i les propietats del camp. Primer de tot haurem d'obrir alguna taula o crear-la, però en aquest cas no la crearem, utilitzarem alguna existent, ja que, com veieu, l'àrea d'objectes està en blanc. No podem fer pràcticament res, en aquest cas, fins que no obrim cap objecte. Aquí tenim tres objectes, tres taules, els tenim aquí en el panell de navegació, que és aquesta part que queda aquí a l'esquerra de la interfície. Per obrir-los, simplement, recordeu, doble clic amb el botó esquerre del ratolí i ja ens van apareixent en l'àrea d'objectes. Podem tenir diferents objectes oberts alhora i moure'ns entre ells clicant a les diferents pestanyes que es generen. Per tancar algun, simplement cliquem a la X. Anem a veure, doncs, això del tipus de datos que pot tenir un camp. Com veieu, en aquesta taula que ja està creada, cada camp, dins un registre, té diferent format perquè conté diferent informació i depenent de la informació que haurà de contenir, té un aspecte o un altre, té un tipus de dades o un altre. Aquí, per exemple, veiem que hi ha text, aquí tenim una combinació de números i lletres, aquí tenim única i exclusivament números, aquí tenim una data, amb aquest slash entremig, no? Tenim dia, mes i any, aquí tenim text, aquí tenim això que és format moneda perquè té normalment dos decimals, tot i que aquí estan modificat perquè sigui un, i el símbol d'euro. Aquí tenim aquestes caselles que podem seleccionar o deseleccionar clicant sobre elles amb el botó esquerre, i aquí tenim aquest espai que ens permetria adjuntar dades. Quan tenim aquesta icona amb un clip, és per adjuntar dades. Aleshores, anem a veure els tipus de dades més importants que pot contenir un camp. Nosaltres ja sabeu que per afegir un camp anirem a Vista Diseño, perquè ens serà més fàcil, ja que en aquest nivell inicial, si comencem a afegir els camps des d'aquí, tot i que ja veieu que es pot, que de fet l'accés ja ens diu haga clic per agregar, nosaltres anirem a Vista Diseño perquè així evitarem afegir algun registre sense voler i alguns possibles problemes que podem tenir quan tenim un nivell molt inicial, quan comencem a treballar amb accés des de zero. Aleshores, simplement jo us ensenyo aquest desplegable per parlar del tipus de camps des d'aquí Vista Diseño i comparar-los amb els registres, però recordeu que quan vosaltres hagueu d'afegir un camp o fer alguna modificació, a no ser que ja tingueu nocions prèvies d'accés, el més recomanable serà anar a Vista Diseño. Bé, doncs anem a veure. En aquest desplegable tenim diverses opcions. La primera d'elles és Texto Corto. Texto Corto és la que ens permet afegir text, com per exemple aquí en el cas del nom i cognom, i també números i altres símbols. És a dir, DNI conté números però conté una lletra. Per tant, DNI ja no serà un camp de tipus número, serà Texto Corto. Si hi hagués algun símbol, algun guionet o qualsevol altre símbol o lletra, el mateix, seria Texto Corto. Texto Corto ens permet inserir, per tant, fins a 255 caràcters. És a dir, entre números, lletres i símbols, 255. Nosaltres amb això en tindrem suficient, amb el que treballarem tant a classe com a l'examen, a les activitats. Si en necessitéssim més, tindríem l'opció de Texto Largo, que no té aquest límit. Però nosaltres amb Texto Corto ja farem. Número és on només es permet números, com per exemple en el cas de telèfon. No hi ha cap símbol, hi ha un espai, però no hi ha cap símbol, no hi ha cap lletra, només números. Després tenim moneda. Moneda és com en aquest cas d'aquí, en el cas del sou, que veiem que hi ha unes xifres amb uns decimals i el símbol d'euro al darrere. Aquí nosaltres només introduirem números, el símbol d'euro ja apareixerà i ens admet també, evidentment, la coma. A fetge i hora podrem posar, com el seu nom indica, o dates o hores. En el cas de la data,
el format que ve de manera predeterminada és aquest, de dia, mes i any, amb les 4 xifres, i en el cas de l'hora ens apareix hores, minuts i segons, separat pels 2 punts. Evidentment això es pot modificar, però nosaltres de moment no ho farem. Treballarem així tal com ve i ja ens estarà bé. En aquest format, a més, és quan ens apareix aquí un calendari on, per afegir un registre, si és una data recent, podríem simplement seleccionar-la. Després tenim aquesta de si no, que és aquesta casella seleccionable, que com deia doncs podem seleccionar o deseleccionar clicant una vegada amb el botó esquerre. D'aquí passarem a datos adjuntos, ja que les altres no les veurem, no treballarem totes les opcions, només les més importants, encara que a classe sí que hem vist alguna més. Aquí ens centrarem en això d'aquí, datos adjuntos, les que hem vist i datos adjuntos. Datos adjuntos ens permet inserir algun arxiu, sigui un document de text, una imatge, a un registre. Per exemple, aquí, si fem doble clic amb el botó esquerre del ratolí, ens apareix aquesta finestra i si cliquem a agregar, podem afegir un arxiu. Ja us dic, una imatge, un document de text, un PDF, el que sigui. Clicaríem a acceptar i ja està, ja tenim inserit aquí un arxiu, que quan nosaltres volguéssim consultar, tornaríem a fer doble clic i aleshores podríem o obrir-lo, o guardar-lo, o eliminar-lo, o afegir-ne un altre. Per tant, aquests són els tipus de dades amb els que treballarem. Anem a veure això mateix, però des de vista disseny. Tenim que, com dèiem, nom és texto corto, cognom també, DNI també perquè conté una lletra, telèfon ho tenim com a texto corto, però ho podríem canviar com a número, perquè realment només hi ha números, per tant ens ho admetrà sense problema. Anem a fer aquest canvi i anem a veure què passa. Hem canviat el format. Anem a tornar a vista hoja de datos. Ho podem fer per aquí o per aquí, ja sabeu. Tornem a vista hoja de datos. I ens apareix aquest missatge. El primer que ens diu és que hem de guardar els canvis. Li direm que sí, en aquest cas. Sempre molt important llegir els missatges que ens apareixen. I ara ens surt un altre missatge. Quan us surti alguna cosa, llegiu. No li direm sí o no sense mirar o la X, sinó que és molt important llegir les indicacions que ens dona Access, perquè ens pot ajudar molt. Fins i tot en el moment de fer l'examen hi haurà errors que haurem de corregir, coses que haurem de fer que l'Access ens indicarà, que és el que necessita que fem. Per tant, no ens acostumem a dir-li que sí o que no sense mirar, sinó que intentem sempre llegir i entendre el que l'Access ens està dient. En aquest cas ens diu, és possible que se hayan perdido algunos datos. És possible, és a dir, no té per què passar, però quan canviem de format pot ser que es perdin algunes dades. Per exemple, si en aquests camps jo poso format número i hi hagués hagut alguna lletra o algun símbol, els perdria. Em quedaria només el número. Per tant, l'Access simplement m'està avisant. És possible que s'hayan perdido algunos datos. En el nostre cas no passarà, perquè només hi ha números, no perdrem, però ens està avisant. Ens diu, el tamaño de uno o varios campos ha cambiado a un tamaño menor. Això ens sortirà tant si canviem el tipus de datos com si canviem el tamaño del camp, que després veurem com fer-ho. Si se pierden datos, es posible que como resultado se infrinja alguna regla de validación. ¿Desea continuar de todas maneras? Nosaltres sabem que el canvi que hem fet no ha de donar cap problema, perquè hem canviat un de texto corto a número, però realment només contenia números, per tant, ens està avisant que pot haver-hi algun problema, però nosaltres hem de saber que no hi haurà. Li direm que sí. I ara ja tenim telèfon en format número. Tornem a la vista dissenyo. Veiem que data de naixement és fetxa i hora, ciutat de residència és texto corto, el sou per hora és aquest format moneda, que normalment vindrà amb 2 decimals, tot i que aquí havia estat modificat i en tenia un, però amb 2 decimals.
I aquí aquest si no, que era doncs, aquesta casella, aquest quadradet que podem clicar, i datos adjuntos. Una altra cosa que hem vist a classe és que, per exemple, aquí podríem utilitzar l'assistente para búsquedas i vincular-ho a una altra taula. Però això ho farem després. De moment, de tipus de dades, quedem-nos amb les que estem veient ara. Per tant, aquí tenim nombre del campo i tipus de datos. Ja sabem el que és tot això. Què és aquest espai en blanc on diu descripció i que ja posa opcional? Això ens permet afegir informació addicional sobre el camp en qüestió, sobre el camp nom, sobre el camp ciutat de residència, sobre el camp datos adjuntos, el que sigui, i que sigui visible quan entrem aquí, a vista disseny. La utilitat d'això és que si hi ha una persona treballant amb la base de dades, però després n'ha de treballar una altra, o hi ha diverses persones compartint, gestionant alhora una base de dades, aquí podem posar informació per no estar preguntant als altres aquí què hi va o en quin format he de posar això. Per exemple, el sou per hora és neto o bruto? Doncs ho podem indicar aquí. Podem posar, per exemple, brut. I ja sabem que aquí serà el sou per hora brut i no net. O a dades adjuntes em posa premis, què és el que hi va? Doncs no sé, una imatge, un certificat, el que sigui, podem especificar-ho per aquí. La descripció és on nosaltres podem posar informació addicional sobre el camp que ho requereixi. Anem aleshores a aquesta part d'aquí. Propietats del campo. Aquesta part, fixeu-vos que, depenent d'en quin camp em trobi i el format que tingui aquest camp, això canviarà. Ara estic en un camp que és texto corto. Tinc aquestes opcions. Si me'n vaig a telèfon, que és número, ha canviat. Ara en té algunes quantes menys. Si me'n vaig a actiu, que és si no, encara en té menys. I a datos adjuntos, menys. Nosaltres treballarem només les més importants i ho farem des de texto corto. Com a molt des de número també, però centrem-nos en texto corto i anem a veure què és el que podem fer aquí, a propiedades del campo. Propiedades del campo bàsicament és això, ens permet modificar les propietats que tindrà aquest camp. Ho farem tot des de general, vale? Tenim aquí búsqueda, això no ho utilitzarem, ho farem tot des de general, des d'aquesta pestanyeta, la que ens apareix per defecte. El primer que veiem és tamaño del campo. Per exemple, en aquest cas, texto corto ja hem dit que normalment admet fins a 255 caràcters. En aquest cas ha estat modificat i només n'admet 21. Per què? Doncs simplement perquè s'ha establert així. Ja sabeu que els documents que estem treballant són exemples, no els hi busquem un sentit absolutament a tot, però suposem que el màxim que ens admet, pel motiu que sigui, en aquest cas és 21 caràcters. Vale? No podrem escriure un nom que tingui més de 20 lletres, més de 21 lletres. Aquest de formato no hi farem res, i a màscara d'entrada, aquí el que podem fer és definir quin tipus de dada posarem, quin format tindrà, com ens apareixerà i facilitar-nos una mica la feina. Per exemple, a telèfon, a màscara d'entrada, tenim això d'aquí, aquests codis, no? Que posen 999, un slash invertit, espai, 999, slash invertit, espai i 999. I quan tornem a vista hoja de datos, ens diu de guardar, li diem que sí, veiem que els números efectivament estan així, no? Primer tenim un 6, després tota la resta de números, en aquest cas és tot 6, aquí va canviant, vale? Això s'ha introduït manualment, però fixeu-vos que hi ha un espai, no? Estan en blocs de 3. El fet de que estiguin en blocs de 3 no vol dir que quan jo introdueixo dades jo hagi d'anar clicant, doncs, 666, espai, 777, espai, 888, sinó que realment quan jo clico números, per exemple, vaig a clicar ara números a l'atzar,
sense posar cap espai, ja m'apareix separat en aquests blocs. El fet de que això sigui així, jo ho he definit a la màscara. També podem utilitzar la màscara per crear el DNI. Fixeu-vos que a més es pot personalitzar, ja que aquí la màscara m'apareix com un guió baix, i jo vaig emplenant, i aquí m'apareix amb aquesta almohadilla, aquest hashtag, no? Això es pot modificar. Aleshores, aquí jo introduiré números. Quan arribo aquí ja no em deixa continuar introduint números i m'obliga a introduir una lletra. I ho faig. I a més ja m'apareix en majúscules sense que jo hagi clicat les majúscules. Això evidentment ens facilita molt la feina a l'hora d'introduir nous registres perquè estem garantint que tindran el format adequat, que no ens deixarem cap número, que no posarem un número de més, que no ens quedarà la lletra en minúscula, que ens quedarà dividit en blocs de 3 o el que haguem definit, que ens serà més còmode després de llegir. Vale? Amb les màscares estem definint aquests formats. Sí? Aleshores, vaig eliminar aquest registre. Fixeu-vos, clico aquí, botó dret, eliminar registro, em dic si estic segura, li dic que sí. Tornem a vista disseny. Aquesta màscara, és a dir, això que veiem aquí a màscara d'entrada, és el que m'ha permès dividir-ho en blocs de 3 números. Per què? Aquí tenim 3 nous. El 9 i el 0 és el que utilitzarem per dir-li a l'Access que aquí anirà un número. Pot ser qualsevol número, però nosaltres utilitzarem el 9 per dir-li, el 9 o el 0, per dir-li aquí anirà qualsevol número. Si aquí poséssim un, no sé, 6, 7 i després els números que siguin, l'Access es pensarà que aquests 6 i 7 han d'aparèixer sempre, però no tots els números comencen per 67. Per tant, el fet d'utilitzar el 9 o el 0 és el que definirà que aquí pot anar qualsevol número. Tot i que a classe sí ho hem treballat, aquí no entrarem en la diferència entre el 0 i el 9, no entrarem en detalls. A més, ja sabeu on podeu consultar-lo, teniu l'enllaç en el PDF, però de cara a l'examen crec que és més pràctic simplement recordar que podeu utilitzar tant el 9 com el 0 indistintament. No us demanaré fer distinció. Heu de saber, això sí, que aquí no em podeu posar 1, 2, 3, 4, 5, 6, sinó o nous o zeros. Aquest slash invertit el que fa és indicar que el que anirà després d'aquest símbol, d'aquest slash invertit, apareixerà tal qual a la màscara. I el que hi ha just darrere d'aquest slash no és un nou, és un espai. És a dir, el fet de posar l'slash i l'espai vol dir que després aquest espai apareixerà quan anem a emplenar els registres, que és això que hem vist a hoja de datos. Per fer aquesta mena de slash invertit no és el de dividir que ens apareix en el teclat numèric o en Shift i Set, sinó que aquest el tenim a la part superior esquerra del teclat, just a l'esquerra de l'1, on hi ha aquesta A i aquesta O que posaríem, per exemple, a número. Clicant Alt-GR, Alt grande, ens apareix aquest slash, que ja veieu que és diferent del de dividir. Vale? I amb això tenim un exemple de màscara. A DNI el que tenim és nous i zeros. Ja us dic que no entrarem ara en la distinció, a classe sí ho vam veure i vam utilitzar aquest codi, però ara no hi entrarem. Tindrem o tot de nous o tot de zeros o nous i zeros, és igual. I després tenim el símbol major que i una L. Aquesta L vol dir que aquí anirà una lletra. Com és un DNI, doncs al final hi anirà una lletra. I aquest major que és el que farà que, encara que jo no tingui les majúscules activades en el teclat, la lletra que jo cliqui apareixerà automàticament en majúscules.
Cas contrari, podríem utilitzar el símbol menor que i aleshores, encara que jo tingués les majúscules activades, faci com ho faci, m'apareixerà tot, la lletra que escrigui després m'apareixerà en minúscules. Com ara la volem en majúscules, doncs major que. Després d'això tenim uns punts i coma i tenim aquest símbol que és el que ens apareix a l'hora de crear la màscara. Tampoc ho utilitzarem a l'examen, ens és igual si apareix d'una manera o l'altra, amb asterisc, és igual, no hi entrarem de moment. Per aquí, a màscara, també tenim algunes ja creades. Li direm que sí, que guardem. I aquí podem veure que tenim la de número de telèfon, ja la tenim creada, en aquest cas es va afegir manualment. Tenim una de código postal, tenim una que seria com la del DNI, una que és com compte bancari. Tenim algunes màscares que podríem o bé utilitzar d'aquí, per exemple, anem a afegir un que sigui un número de compte bancari, no? Anem a posar aquí IBAN, venim aquí a la màscara d'entrada, cliquem aquí i anem a posar número de compte bancari. Doncs siguiente, aquí podríem fer alguna modificació si ho necessitéssim, podem triar doncs, que es marqui amb el guionet baix, amb el hashtag, amb asterisc, el que sigui. Aquí podríem provar-la. I després finalitzar mateix. I ja ens ha creat aquesta màscara. Que a més en aquest cas comença per O i després hi ha tot un seguit de números. Si ja ens serveix, doncs ja està, podem utilitzar aquesta màscara i si no, doncs l'hauríem de crear manualment o modificar aquesta o crear-ne una de zero, doncs això, utilitzant els codis que hem vist. Nosaltres amb lo dels zeros i els nous, la lletra L i el major que, menor que, tenim suficient pel nivell amb el que estem treballant. Recordeu que sí que hem vist més coses, però de moment amb això ja estaria. Si volguéssim que una part sortís igual a totes, per exemple, imaginem que en un compte bancari volem que comenci per ES. Ho posaríem entre cometes. Posaríem ES entre cometes i després ja posem, doncs, no sé, 99 o 00, que seria dos números, seria ES, dos números, posem slash invertit, espai, no sé, un bloc de 4 números, slash invertit, espai, a l'eslash invertit i a l'espai és el que farà que els blocs apareguin, els blocs de números apareguin separats per espais, Posem una altra vegada 4, espai, i una altra vegada 4. No es correspon a una estructura d'IBAN, però és només un exemple. Si ara venim a vista hoja de datos, ens demana guardar, li diem que sí. I fixeu-vos que aquí ja tinc el ES i jo només hauria d'escriure els números. Important també, en aquest cas, com no estem veient complet el camp, el podríem ajustar l'amplada fent doble clic aquí o arrossegant si el volem més llarg o més curt. Aquí, de fet, al fer-lo més gran, veiem que ens hem deixat algunes dades, doncs posem les que falten. També molt recomanable, per passar d'un camp a l'altre, utilitzar el tabulador o la fletxeta de moviment cap a la dreta. Per què? Perquè així, aquí ja podem començar a escriure i, en canvi, si cliquem amb el ratolí, potser ens col·loquem pel mig, després hem de tornar cap enrere, per tant, sempre quan introduïm dades, el més recomanable és, en comptes de moure'ns amb el ratolí, utilitzar el tabulador o les fletxetes de moviment. Ara he clicat, doncs, fletxeta cap a baix. I així ja comencem a escriure els números i ja està. I aquest ES, doncs, ja ens apareix, com està entre cometes, ja ens apareix. I ja tenim aquesta estructura separada, en aquest cas, en blocs de 4. I és més còmode d'introduir, veiem si ens hem deixat algun número, no? És més visible. Aquí, si ens haguessin dictat un IBAN i arribem aquí i veiem que hi ha un espai, vol dir que ens hem deixat un número. Si estem intentant introduir-ne un més i veiem que no hi cap, vol dir que potser hem posat un número de més
en algun camp anterior. Vale? Per tant, per emplenar dades van molt bé les màscares perquè ens aporten aquesta informació. Anem a tornar aquí a vista diseño. Hem vist ja el tamaño del campo, el format de la màscara d'entrada. Anem al següent camp que tenim, el títol és igual, no l'utilitzarem. Valor predeterminado. Aquí seria pràcticament com utilitzar una màscara, però ja posant doncs, què volem que aparegui de manera predeterminada en aquest camp, sense que haguem ni d'escriure res. Per exemple, això ho tenim a ciutat de residència. Tenim com a valor predeterminat Stirling, de manera que aquí, cada vegada que afegim un registre, ja ens apareix Stirling. La diferència respecte a la màscara és que, fixeu-vos, si aquí afegim un camp, per exemple, vale, aquí utilitzem la màscara, doncs escrivim números a l'atzar, després ens demana una lletra, números, aquest ens el saltem. Aquí Stirling ja està escrit. Veieu? Des del primer moment no he de fer res. Ni he de clicar intro, res, ja ens apareix. Posem aquí el que sigui. En canvi aquí, si jo no ho poso, el ES no m'apareix. L'ES apareixerà quan jo escrigui alguna cosa, quan jo comenci a escriure números. Aleshores m'apareix aquest ES. Però si no, se'm queda en blanc. En canvi, valor predeterminado no se'm quedarà en blanc i apareixerà. Tornem a vista diseño. I fixeu-vos que aquí, a valor predeterminado, el que tenim és el que nosaltres volem que aparegui de forma predeterminada entre cometes. En aquest cas, Stirling, entre cometes. Tornem aquí a Ivan. Valor predeterminado aquí no l'utilitzarem perquè aquí tenim màscara. Aquests de regla de validació i texto de validació, en el nivell en el que estem, tampoc els utilitzarem. Passarem a requerido. Requerido, fixeu-vos que de fet quan jo em col·loco aquí a requerido, que d'entrada de manera predeterminada posa no, aquí em diu hacer obligatoria la entrada de datos en este campo. Per tant, per què ens servirà requerido? Doncs precisament per això, per fer que un camp, quan afegim un registre, no es pugui quedar en blanc, que jo no pugui afegir un registre i deixar-me aquest camp en blanc, sense emplenar. Tornem a vista hoja de datos. Fixeu-vos que aquí, per exemple, jo he afegit un registre i no li he posat data de naixement. Per què? Perquè no és requerido. Me l'he pogut deixar en blanc sense cap problema. El sou sí que l'hagués pogut deixar en blanc. Aquest també, perquè fixeu-vos que aquí està en blanc. El de datos adjuntos pot estar sense emplenar. Ara anem a fer un altre exemple, on posarem exemple 2, deixarem buits DNI i telèfon. Data de naixement hem vist que es pot deixar buit, però aquí l'emplenarem, aquest el deixarem buit i aquest també. Suposem que jo d'aquesta persona d'aquí, d'aquest registre, només tinc nom i cognom i data de naixement. I vull passar a un altre exemple. Fixeu-vos que Access no em deixa, em diu escriba un valor en el campo directors DNI. Vale? Recordeu sempre llegir bé els missatges que em surten. No dir acceptar i seguir intentant crear un nou registre, sinó dir, vale, què m'està dient? Escriba un valor en el campo directors DNI. Per què em diu això? Perquè DNI és un camp que he d'emplenar sí o sí. Vale? S'ha definit, en aquest cas no és un requerido, és campo clave, que ho veurem després. Però també passaria amb els requeridos, vale? No ens deixarà afegir un altre registre o seguir o fins i tot anar a vista diseño. No ens deixarà fer res fins que escrivim un valor en el campo directors DNI. Directors és el nom de la taula, DNI és el nom del camp. Per tant, jo ara hauré d'escriure aquí el que sigui i ara ja doncs, puc o bé fer un nou registre on em passarà el mateix, no podré deixar això en blanc, o podré passar a vista diseño, o podré eliminar aquest camp. Vale? Estant això en blanc no el podria ni eliminar. Veieu, ara aquest puc. Em diu, si hace clic en sí no podrà deshacer la operació d'eliminació, és a dir, després no farem control Z i ja està. Si lo eliminem, l'eliminem. Li diem, confirma que desea eliminar este registro? Sí.
Ara aquí fem una altra vegada exemple 2, no li poso DNI, poso telèfon i ja està. Si jo ara intento eliminar aquest camp, no em deixa. O sigui, no em deixa fer absolutament res fins que jo empleni un camp que està definit com a requerido. Empleno el camp i ara ja sí puc seguir. Puc eliminar-lo, puc afegir un altre registre, puc fer el que vulgui. Aquí em passarà el mateix, Si no li poso un DNI, o per exemple em deixo la lletra, el valor que ha especificado no es adecuado para la máscara de entrada 999L. És a dir, te falta la letra, ¿vale? Si ens falta alguna dada no ens deixarà seguir, ara ja sí. I ara ja podria, doncs, eliminar, seleccionar aquests dos i eliminar-los. Sí. Vale, ara ja els puc eliminar. Però primer, ja veieu que si hi ha un camp que sigui requerido, jo no podré ni anar a vista disseny, ni afegir un nou registre, ni eliminar aquest registre. Vale? Per tant, molt important, quan ens surti escriu un valor en el campo que sea, doncs ho haurem de fer. Vale? Per això també deia que recomano treballar des de vista disseny, perquè si comencem a afegir camps per aquí i sense voler cliquem aquí, afegim un registre, doncs haurem d'emplenar els requerits abans de poder eliminar-lo, ens afectarà si tenim alguna autonumeració, ¿vale? Aleshores, anem a tornar a vista disseny i les altres opcions ja no les veurem, ¿vale? De moment, sobretot ja us dic, de cara a l'examen, amb això seria suficient. Això és el més important sobre els tipus de dades i les propietats del camp. En següents vídeos veurem més coses, però de moment, sobre tipus de dades i propietats del camp, això seria el més important.